Este tiempo se usa regularmente en todos los tribunales. Por tanto, mandamos que en adelante se escriban todas las partidas en lengua castellana, poniendo los apellidos en la conformidad que suena normal. Però, com sempre n'hi ha qui vol ser més que el dictador, en este cas és el bisbe d'Oriola, Gómez de Terón, qui mana en la seva visita a Sant Nicolau d'Alacant el 23 de març de 1740, és dir, que bàsicament el mateix que Mayoral, litiu prohibitiu, però afegís alguna cosa. Este volia ser més que Mayoral, ¿no? Y diu lo mateix, pero con apercibimiento de que por cada mote que se hallase en valenciano será multado el cura o teniente que lo hubiera escrito con una libra de esta manera. Es decir, que no té prou en dir que se té que fer en castellà, sinó que advertís que si troba alguna cosa serà multat el cura o el teniente en una libra de esta manera. Però és més, i us atrevim a dir de quina forma se tenia que fer. I és el cas que se troba en Torrent en el Quinto Libri, número 9 de 1750, en el cual, exactamente, que lo que diga Mayoral, pero digo, y que la tinta que se use sea negra, de buena calidad, y que no queme el papel. Es decir, que nos diu que tiene que ser en castellà, y el otro diu que cuidadito que si no se fa en castellà, os multe. Y este diu incluso cómo se tenía que escribir. És a dir, que tots anaven afegint alguns. Tot és patrònic. També és veritat, n'hi ha que dir una cosa, que estos anaven per ahí per tots els parroquis per fer-lo que tots se fer en castellà, i n'hi ha que dir que n'hi ha molts pàrrocos que conforme s'anaven seguien fer-lo en valencià. I sobretot n'hi ha una parròquia molt concreta en Torrent que ho feia, no? És dir, conforme s'anaven estos, automàticament seguia, i ahí estan els llibres de batejos i tal, que seguien estant en valencià. Es decir, que es lo que os comentaba, ¿no? Tenía que distinguir el baix clero de la alta jerarquía eclesiástica, como siempre. Tot és traduït a la llengua de l'imperi. Així està un certificat dirigit al bisbe, que és llibre de visites de 1716, en el qual traducido, veureu lo que fica fidelment en valenciano, es decir, todo lo que está en Valencia, o esta otra también, José Esteban, que también es traducido de castellano, se haya traducido del idioma valenciano, que está extendido al castellano. Es decir, que todo que estaba en Valencia se tenía que traducir al castellano. O esta otra, que también. Y ahora anem a les coses. Este es... N'hi ha que prestar molta atenció a aquesta perquè és un cas que és el que nos passa sempre a la Valencià, que sempre són els primers per a tots els ruïns, és dir, que no per a l'obra, sinó per a tots els ruïns. I aquest és un cas molt nou. Mirad que esta es una carta orden de la sala del crimen, Cuidadito que la redacta, Carta orden de la sala del crimen a las autoridades de Orihuela. És de 1787. Per què la importància d'aquest document? Anem a veure. Aquest document, com deia, és de 1787. És molt interessant perquè n'hi ha que tindre en compte que fins al regnat d'Isabel II no es va ficar en marxa les pautes legislatives per a l'ensenyança obligatòria del castellà. És a dir, que fins a Isabel II no se obliga oficialment el castellà, en detriment de les llengües minoritàries vernacles, la que se denominaria ley Moyano. Això se va ficar en la ley Moyano en 1857. Y esto es en 1787. Es decir, que es tanta esa que se fera la ley Moyano, es decir, la obligación del castellano a nivel de la enseñanza, en la Reina de Valencia ya es perseguir la lengua valenciana en la enseñanza. Y digo, y no permita que el maestro, que los niños y niñas hablen en el idioma valenciano sin que se estudien en castellano. Tot tenia que passar al castellà. I també coses tan variopintes com, per exemple, així tenim, per exemple, el libro de oficio de horneros y panaderos, ¿no? Traducido a algún capítulo, pero está en su antiguo gobierno en idioma valenciano. El que estaba valenciano tenía que pasar al castellano. O esta también anécdota, que es autos de los capítulos y ordenanzas del agua de estaría de Caudete, que exactamente se contiene en lengua valenciana y serán escritos a nuestro idioma castellano. Un altre, este se troba també en el col·legi de Cristi,
Christi, que també, exactament, però com tan variopinta com pot ser pues, la Horta Rosafa. I és també un altre, no us llis perquè com penseu ahí, però no cansaros, el que traducido finalmente de idioma valenciano al castellano es la siguiente. Es decir, que todo se tenía que traducir, todo lo que estaba en Valencia se tenía que traducir al castellano. Esta altra es a la fundación del convento de la Consolación de Sàtiva, exactamente igual, y en la primera foja, con letra mayúscula idioma valenciano, escrito el título siguiente que traducido al castellano dice así. O incluso les constitucions de la Casa del Sofran de Sant Vicent Ferrer, que també se té. No es librava pràcticament ningú de tindre que castellanitzar els seus documents. Així tenim hasta la copia de les ordenances de la Real Acequia de Montcada, ¿no? Que se convirtiese lo posible del idioma valenciano y latino al castellano para más clara inteligencia. ¿Vale? No obstant, en aquell temps no tot va ser. És dir, que també hi hagué una resistència a la castellanització que eren els opositors. Hi ha una resistència. Com? Pues ara veureu com se les tenen que ventilar per poder seguir fent coses en llengua valenciana. Y es que, lo que están comentando, ¿no? Persones no se aplegaran al absolutisme idiomàtic encara que tingueren que recórrer a Sant Vicent i als seus estatuts des de la cofradia per poder oferir València. Este es el cas, ¿no? Per exemple, de Fray Joaquín Alfonso Lino, que diu: per estatuto de la cofradía se predicó este sermón en idioma valenciano y de la misma suerte que está impreso. Y esta otra que ho aclara para que quede constancia y que ningú y no portarse ningún rapapolvo. El estatuto inviolable de la cofradía se predicó en nuestra lengua valenciana, es decir, que como en el estatuto de la cofradía decía que la lengua oficial del estatuto era el valenciano, es decir, que como el estatuto un día caixó, pues se tenía que hacerlo en valenciano. Y esa era la cuestión porque encara se continúa fent en valenciano. O esta otra que publica un llibre en castellà, però en el mateix explica que se va parlar en valencià per el seu estatut inviolable. És a dir, que se publica en castellà, però diu que la presentació, que com a Sant Vicent, diu que se va fer en valencià perquè era la llengua de Sant Vicent. I com era la llengua de Sant Vicent i els estatuts, ahí si no represaven, tenia que fer-lo en valencià. Era una forma d'oponer-se al que estava en aquest moment passant. Però també n'hi ha que dir que n'hi havia una resistència a aquesta castellanització, perquè algú, sobretot, se va donar compte de lo que podria passar a partir de l'abolició de la llengua en les FUS. I en aquest cas tenim un que se va revelar, que no es va ensenollar ante el poder establir i va lluitar per a dignificar el valencià i no es perdé la resistència. És el cas de l'iniciador de la Renaixença valenciana, Carles. Carles va contribuir d'una forma especial, com hem dit, en la salvaguardia de la llengua valenciana, publicant l'extensa producció de llibres. És a dir, ell sabia vindre el que estava passant, i llavors va començar a fer llibres per no se perdre la llengua valenciana. Entonces, en 1732, crec que estem parlant de 25 anys després de la Ordenança, publica la pràctica ortografía para los idiomas castellano y valenciano. Eso significa primer castellano, castellano y valenciano. Ya veremos, me han dicho de ese tipo. En el 34, que es el epítome de origen y grandeza del idioma valenciano. En el 36, tratada de dichos y refranes valencians y práctica para escribir la perfecció de la llengua valenciana. Una de 1737 que és molt significativa, ja que de cara a la Inquisició, perquè estava la Inquisició, tot tenia que passar per la Inquisició i tenia que aprovar la Inquisició en la publicació dels llibres. Anteposaba el castellano al valencià para no tener problemas. Y diría, nota breve de cultura y política de hablar para los idiomas castellano, aunque servía también para el valenciano. Es decir, colaba con el valenciano. En 1739 publica un diccionari valencià castellà. En el 50, breve explicació de les cartilles valencianes, en la que té que justificar que està en tots els idiomes. Castella té les castellanes, Catalunya té les catalanes, Portugal té les seues, França té les seues, i així que tenim llengua pròpia, doncs també necessitem les nostres, i té que justificar-se ante la Inquisició.
En 1750, una breve explicació de les cartilles, qualitats i versions de llengua valenciana. En 1764, una tradició de valencià castellà. En el